Com treballem l'àrea de coneixement del medi a cicle superior? Doncs a cicle superior treballem per projectes. Això suposa treballar a partir de centres d'interès propers a l'alumnat i fomentant actituds de respecte i de tolerància cap a l'entorn proper. La figura del mestre passa a ser un orientador que guia i orienta els i les alumnes en el seu procés d'aprenentatge, utilitzant l'autoavaluació i la coavaluació com a eina. La metodologia que utilitzem es basa molt en el tractament de la informació. Nosaltres no els proporcionem la informació als alumnes, són ells qui han de buscar-les utilitzant les eines TIC o altres fonts. D'aquesta manera despertem amb ells l'autonomia i l'esprit crític. Fomentem molt la cooperació i el treball en equip. Han de treballar de forma conjunta per arribar a un producte final únic. Pot ser una maqueta, un PowerPoint, una exposició. També prioritzem el treball manipulatiu, perquè creiem que d'aquesta manera l'aprenentatge és molt significatiu i evidencial. En definitiva, que podríem resumir la nostra metodologia amb la famosa frase de «m'ho van explicar i ho vaig oblidar, ho vaig veure i ho vaig entendre, i ho vaig fer i ho vaig aprendre». Adéu.